L'Ajuntament de Cardedeu ha canviat el seu organigrama i ha passat a dividir-se en 5 àrees estratègiques. Així, Enric Oliver s'acompanya de 5 tinents d'alcaldia, que encapçalen també les respectives àrees. Rafael Cavalleria, Organització i Govern Obert. Joan Masferrer, Territori i Sostenibilitat. Benet Fuster, Projectes Estratègics i Transversals. Laia Muñoz, Drets Socials i Desenvolupament Econòmic. I finalment, Marta Cordomí, en l'àrea de Desenvolupament Comunitari. A més, dins de cada àrea hi trobem regidors tant de la CUP com d'ERC. De cada àrea hi ha els creuadament diferents regidors en àrees titularitzades per gent de la CUP, en el que hi ha regidories d'Esquerra i a l'inrevés. Però això ha sortit d'un exercici realment fet sense l'ànim de trobar aquest dibuix. Però quan ens hi hem trobat ens ha agradat també, perquè realment el que això fa i el que això diu és que no hi ha dos governs en un, sinó que realment estem compartint unes mateixes línies estratègiques i ho volem treballar d'aquesta manera. En el punt de retribucions, a l'oposició li va sorprendre la dedicació de només el 80% per part de l'alcalde i es preguntaven per què no era del 100%. Els salaris dels regidors a govern sumen 190.000 euros anuals. En total, hi ha 4 dedicacions exclusives amb salaris bruts de 30.000 euros cadascun, 3 de parcials, incloent-hi l'alcaldia, i 2 en règim d'indemnitzacions.